Figueres participa en el projecte Imagine promogut per l'associació Energy Cities i demana la participació ciutadana per imaginar com ha de ser Figueres energèticament parlant l'any 2050. Ja veureu que és molt ambiciós, un objectiu del projecte és que cada ciutat defineixi el model energètic de futur, eh? així com la full de ruta per assolir-lo. Aquest model de ciutat es definirà de forma consensuada amb els agents implicats. Eh? Com que nosaltres aquí al volem, una Figueres, a veure, volem una Figueres sostenible i autosuficient, eh? ojalà les directives europees ens diguessin que podem tenir autoconsum amb energia ens, eh, ens interessaria molt i així nosaltres ja podem, podem tenir els, els recursos per, per ser autosuficients. I evidentment el que són les energies renovables, les energies de la sostenibilitat, és una, un nou font de creació de treball. Eh? Evidentment, si nosaltres tenim en aquest procés de participació, sabíem el futur de la nostra Figueres, tindrem nous camps de treball per, per reactivar l'economia. La nova cultura energètica es basa en l'estalvi i l'eficiència, amb una transició cap a les energies renovables i la producció distribuïda. Per bé o per mal, l'aposta per les renovables o la transició de l'era dels combustibles fòssils a les renovables és algo que té molt camí per recórrer, que hi ha moltes coses que s'han d'anar definint i que, a més a més, el seu abast serà bastant transversal, integral. Canviar el model energètic no vol dir només posar placa solar, sinó que vol dir, per, per, per dir-ho ràpid, sinó que eh, aquest canvi tindrà efectes al conjunt de la ciutat i, o, de, o de la comunitat, tindrà efectes amb amb les persones, amb la vida de les persones, tindrà efectes amb l'ús del territori i de l'espai públic, tindrà efectes amb la, com deia la, la el regidor, amb l'economia i amb la promoció econòmica i que per tant hem de ser conscients que som davant d'un tema, mmm, bé, que té molt de recorregut. El procés participatiu va des d'omplir un qüestionari al web municipal fins a concursos de fotografies a través de Twitter i Instagram. S'hi vol implicar molt directament a escolars i famílies. De poder copsar l'opinió de les famílies i també dels escolars i la comunitat educativa respecte a l'energia Figueres i en el futur, sí que hem organitzat eh, amb totes les escoles de Figueres, l'any que ve participaran, donarem molt específica en el projecte Imagin, treballaran durant tot el curs el tema de l'energia a les aules, fent tallers, i una de les activitats que faran els alumnes més grans de primària, els de 5 i 6, serà omplir el qüestionari aquest online que us he ensenyat amb les seves famílies a casa seva. És a dir, s'emportaran el qüestionari a casa seva i amb els pares, avis, l'ompliran i el tornaran a l'escola i a la classe d'informàtica l'ompliran online. De manera que lliguem el tema de l'energia i de la informàtica en un sol taller. També hi haurà un qüestionari específic per a estudiants de secundària sobre temes energètics. L'Ajuntament de Figueres compta amb una subvenció de 116.000 euros per part de la Unió Europea per engegar el projecte Imagin. Tota la informació està activada al web municipal.